Pernil de bellota, pa artesà, mandonguilles en conserva, biocultura és un viatge per un món de sabors on per entrar només cal una consigna, ecològic. Prohibits colorants i conservants. Este gelat és un exemple. Es a base de leche de cabra y fruta de temporada. Lleva el sello ecológico y no tiene ningún conservante, ningún colorante. A biocultura es demostra que la xufa és molt més corxata. Hi ha cervesa de xufa, farina de xufa i oli de xufa. A nivell de propietats organolèptiques seria molt semblant a l'oli d'oliva, però té el toc especial de sabor que li aporta xufa, un sabor a fruit sec, a terra. Però els productes ecològics van més enllà de l'alimentació i arriben a altres sectors com la cosmètica. Una de les novetats és les compreses reutilitzables. Están fetes de cotó orgánic amb una capa impermeable. Van dobladas así en la braguita, quedan cerradas con un clip y una vez que ya las hemos utilizado, las quitamos, las metemos en la lavadora o las lavamos a mano. La previsió és que més de 20.000 visitants passen este cap de setmana per biocultura. El producte ecològic està de moda i a pesar de la crisi és un mercat que no para de créixer. És un dels pocs sectors que encara continua creixent, de l'ordre del 15-20% anual. 200 expositors mostren a Fira València que solidari, just, natural i ecològic són sinònims de salut, però també de negoci.